Hola, me digo Mari Carmen y soy una de las alumnas de la Universidad Popular de Villarreal y así exposaré tres cuadros con el resto de mis compañeros. Estoy encantada, me encanta pintar, encara que dibuixar no sabía, pero bueno, pintar para mí es un hobby, me distrae muchísimo y me pasa muy bien y además que también el ambiente que hay allí es muy bueno, un muy buen rollo, no sé, estoy muy a gusto, es una de las distracciones, mira, es lo único que haces después de trabajar. La Universidad Popular nace ya en el 1986, fruit de que los ayuntamientos volen apropar la educación, la formación a la población que no en aquel momento no tenía tanto acceso. Entonces se centra molt en todo lo que son de lectura, de escritura, un poco más de formación. Actualmente, como ya la tenemos, y sobre todo en nuestra población, tenemos muchísima oferta en todo lo que es formación no reglada, nosotros en la Universidad Popular hemos intentado recolzar todo lo que nos fa en estas tres regidories. Lo que es troba son sobretot treballs no sols de restauració, ja siguen mobles, sinó també de arts de manuals, no? Arts perquè hi ha coses que són de molt de valor, com les vainiques o els boixets, i que són molt costoses de fer, i a més la creativitat de la pintura dels quadres que ha fet la gent. Això seria el més destacable, no? Per una banda restauració, per una banda creativitat en la pintura i per una altra banda seria la creativitat també i l'art i la constància dels cosits, dels boixets i de les vainiques. És el resum de les dues campanyes que hem fet en el 2014, la primera campanya que va ser des de febrer fins a maig i des de setembre fins ara. El repleguem ara perquè creiem que ara no n'hi ha tanta oferta en exposicions i és un poc que se veja tot el treball de les dues campanyes. Són quasi 300 treballs perquè n'hi ha més de 350 persones assistint als tallers habitualment. I la veritat és que són 11 professors o 11 tallers en diferents horaris i els treballs, com podreu gaudir, és una passada. Des de labor de retalls, perquè la Universitat Popular hem centrat totes aquelles activitats que no són habituals en unes altres regidories, com són la restauració de mobles, l'encordat i el tapís. Sí que és cert que ara és la novetat el password, el labor de retalls, però també continuem en escalats i els boixets, que com podreu gaudir són uns treballs impressionants, a banda de la pintura, que com no, hem de recolzar a tots els artistes del nostre poble. El meu nom és Mari Carmen Planes i ensenyé a vainiques. Escalats sempre és el que se treballa al fil. Se diuen escalaix per això, perquè se treballa el fil que se trau d'ací dins. Mira, este mateix, això és, s'han tret tots els filets, i entonces després se borda. I nosaltres sempre tractarem la tela del fil, perquè se té que estirar i treure el fil, i després és quan se borda. Relaja molt. Hi ha moltes senyores, jo moltes dies que estic nerviosa, quan arribo a casa, sopa i me fico a fer vainiqueta. I me relaje, perquè no cansa que estigui.
para mí, en lo que yo faig, como faig, me siento satisfeta. Encara que ni es quien le diga, es que lo faig más bonito y es veo los cuadros y fas, oye, este está mejor que el meu, pero bueno, cara a mi mateixa me siento satisfeta y en la moral, vamos, yo te puja la moral, el ego te puja allá la... We'll be right back.